Jo els tallers que dono sobretot treballo amb el tema del taoisme perquè és d'on he après més la sexualitat des d'un altre lloc. Vale, el taoisme m'ha ajudat molt perquè el taoisme diu l'home és foc i la dona és aigua. El foc s'escalfa molt ràpid, no? Perquè i s'escalfa. Tens un miqueta de cendra i s'acaba tot. És una miqueta de baix. I la dona és que és com l'aigua, que triga a arribar a ebullició i quan arriba a ebullició després triga a refredar-se. Vale? Aquestes són les dues sexualitats que s'han de trobar en el llit quan tenim relacions heterosexuals. Llavors, doncs, bueno, experimenteu, a veure com no, amb la idea aquesta, que per vegades la dona, és que jo tinc un problema perquè soc lenta. No, no tens un problema perquè ets lenta. El problema és que vius en una societat patriarcal que no entén la sexualitat femenina. Entén la sexualitat dintre de la idea masculina de foc. Però les dones no són foc. A veure, un apret on tot el món lo tiene. Vale? Però en realitat, el verdader orgasme, l'orgasme de la dona, les dones són multiorgàsmiques, per naturalesa. Vale? Això és un altre taller, és molt llarg, però us explico. El que passa és que tenim la idea de l'orgasme masculí. Subo, bajo, cigarrillo, no sé com anar. Vale? Que també el podem tenir les dones, aquest. Però també podem tenir altres molts orgasmes d'aquests que moltes dones em diuen és que jo no tinc orgasmes perquè a vegades em quedo allà penjada en una espècie de limbo, de no sé què, que no voldria baixar mai d'allà, dic que estàs tenint un orgasme. Vale? És un orgasme, jo li dic l'orgasme flotant perquè jo li porto aquest nom, perquè com necessitem etiquetes per tot, pues digo, venga, vamos a llamarle orgasmo flotante, ¿eh? Perquè quedes allà, així, sembla que... Però no busques tampoc el pico aquell, però és com que... Vale, dones, i homes, traieu-vos del cap que la dona ha de tenir el pico aquest sempre, per què no? Si ens traiem el cap d'això i ens donem temps a que bulli l'olla, vale, la dona pot arribar a tenir múltiples orgasmes. I el taoisme diu, el hombre como yang, vierte yang, vale? I el yang s'agota. I la dona el que fa és verter yin, i el yin no s'agota. Llavors el que ha de fer l'home és que absorbir molt de yin de la dona per no esgotar el seu yang. Vale? Total, si no entendeu de yin i de yang, és igual, el que diu, que doni més temps a la dona, vale, perquè senti orgasmes, experimenti, cridi, no sé què, tal i qual, i després l'home, vale, quan ja tant, i es va posar allò, i vierto mi yang per la tierra,